és el testimoni de 109 vides, de 109 persones. Cada un d'ells dona fidelitat d'aquella vocació que havia rebut i a la que seguia com a missioner claretià. I són testimonis en les tres dimensions de la vida consagrada religiosa claretiana. Hi havia estudiants, hi havia germans, hi havia pares, hi havia capellans. En aquest cas és una causa de per si ja molt numerosa, però té també la peculiaritat de que, tot i ser numerosa, tots pertanyen a una sola i mateixa congregació. I són les primeres beatificacions que acull la Sagrada Família. I és la novetat també, no? El lloc emblemàtic i la novetat de ser també les primeres, no? Si ara mirem la història, hauria sigut una força, una conseqüència, un tenir una gran gent avui preparada, molts d'ells estaven acabant carreres, estaven fent els seus estudis, per anar, alguns d'ells, col·laborar aquí a Catalunya, altres per anar a Missió Amèrica, altres doncs, per disposar-se al servei de la congregació en els enviés, i per tant, diguem, vam perdre d'alguna manera, va ser unes grans forces. No? De fet, el testimoni martirial ha anat acompanyant sempre present, d'alguna manera, aquest servei d'església i l'entrega a la missió. No? El dia abans, a les 7 de la tarda, al Santuari del Cor de Maria a Barcelona, hi ha la celebració d'una vetlla de pregària. És a dir, que ajuda a preparar, a harmonitzar, una mica a ubicar-se en el que serà la celebració. No? I el dia següent, el diumenge, a les 11 del matí, al mateix Santuari del Cor de Maria, el que fa els que siguem aquí a Barcelona, perquè molts peregrins ja hauran tornat a marxar o estaran de viatges ja, no? Però els que siguem aquí, celebrarem, com deia, a les 11 del matí al Santuari de Barcelona, al Cor de Maria, la missa d'acció de gràcies per les beatificacions. Per tant, celebrarem el final d'un llarg procés en què han estat proclamats per l'Església aquest testimoni de fidelitat vocacional, de fidelitat cristiana, de donació de la vida pel fet de ser religiosos i d'haver sabut morir perdonant, no?, els seus botxins.